Aquest és l'únic producte de la marca Donettes disponible a la botiga Can Josep de Granollers. La vaga dels treballadors de l'empresa Panrico de Santa Perpètua de Mogoda per l'amenaça d'acomiadament de la meitat de la plantilla ha provocat alguns problemes de subministrament als establiments del Vallès Oriental. En certs productes de la casa Panrico sí que és veritat que el que es fa aquí a Santa Perpètua no n'hi ha, no n'hi ha, i tenen de portar-ho de centrals d'uns altres llocs d'Espanya. Altres, en canvi, encara ofereixen tota la gamma de productes. Si bé de portes endins, l'existència d'estocs és el que compensa la irregularitat del lliurament de les comandes. Nosaltres és que tenim una demanda molt, molt petita, però sí, en principi nosaltres tota la setmana que no hem rebut res, no ens serveixen, vaja. Els donos abans eren cada dia, però ara des que van canviar una miqueta el format i venen tres cops per setmana. De moment l'empresa Bimbo, amb seu a Granollers, no s'ha beneficiat de la inestabilitat de la seva competidora. L'any 2011, aquesta empresa també va acomiadar 600 treballadors a tot l'estat.